A l'esquerra per a Vidal. A Vidal amb Xavi. Xavi amb Keita. Keita a la zona de tres quarts per l'esquerra. Fa una passada a l'extrem per aquesta banda, per Pedro encara. Bé, Pedro bé. Entra a l'àrea. Continua Pedro. Fa una passada per Messi. Continua Messi. Messi per Pedro. Entra a l'àrea. El xut de Pedro. Gol! Marca un gol que en principi li dona la cinquena Copa, la Supercopa d'Europa. Pedro ha rebut la passada de Messi i ha ajustat la pilota al pal esquerre de la porteria de Piatov. Gol del Barça, gol de Pedro! Barça 1, Shakhtar 0!